Benvinguts tots i totes, gràcies per estar en aquesta presentació d'aquest llibre. Un llibre que és del club, de la Fundació, però sobretot que és vostre. Sense la participació de tants i tants periodistes, cronistes, analistes de l'Espanyol que per segona vegada heu volgut participar, doncs seria impossible que tinguéssim aquesta novetat per la festivitat tan nostrada de Sant Jordi. Celebrem des del club i amb això sí que fem una picada d'ullet sempre a la Fundació que té una tasca importantíssima en aquest sentit, que una vegada més en la festa de Sant Jordi i també durant l'any la bibliografia perica vagi creixent i augmentant. Volem que aquest llibre sigui un espai on vosaltres, que seguiu el dia a dia del club i que esteu acostumats a fer cròniques molt objectives, de vegades més subjectives, però sobretot molt objectives del que passa al club, del dia a dia, etc., que pugueu tenir també un espai on us deixeu emportar per la imaginació, un espai on la lírica sigui la protagonista i que pugueu explicar altres històries i des del sentiment, una mica, no tant des de l'objectivitat i del què passa. Que és més gruixut, ara ho estava veient, que el de l'any passat. De fet, tenim més relats. L'any passat eren 42, em sembla que són 53. És a dir, que hem tingut moltes altes, que és una qüestió de celebració, i també algunes baixes que a veure si les recuperem de cara a l'any vinent. Obrim, repetim, ja ho vam parlar al seu moment, repetim el relat del Rafa Melitkovets. Quan podem fer la presentació més formal del llibre, perquè aquesta és una mica així entre nosaltres, suposem que a finals de maig a la Fàbrica de l'Adam, que també hi col·labora i que tenim el compromís de fer-ho allà, ja farem un petit homenatge al Rafa. He parlat amb la família, li ha semblat tot fantàstic, i poca cosa més. El dilluns estarà el llibre a l'estand, podrem anar a signar tots quan hi ha un horari molt extens. Aquest any és de matí i de tarda, a partir de les 10:30 fins al migdia, cap a les 2 i després a partir de les 4 fins a les 7:30. És a dir, que quan us podeu passar estaria bé perquè la gent ho agraeix també i demana tu qui eres i tal, confirma-me. I bé, i poca cosa més. Momentito,